Subjecte i predicat. Abans de saber què és el subjecte i què és el predicat, hem de saber què és l'oració. És un conjunt de paraules ordenades que tenen un sentit. Si jo dic formatge de Luigi macarrons menja, no és una oració. En canvi, si dic Luigi menja macarrons amb formatge, sí és una oració perquè és un conjunt de paraules ordenades. I quin és l'element principal en l'oració? El verb. Si tenen verb, són oracions. Si no tenen verb, són frases. En aquesta, Luigi menja macarrons, el verb és menja. Per tant, sí és una oració. Recorda, amigo, sin verb no hi ha oració. La tuberia atascada és una frase i la tuberia està atascada és una oració. L'oració es divideix en subjecte, qui fa l'acció, i predicat, ens diu alguna cosa del subjecte. Per a saber el subjecte, pregunte qui al verb. I una coseta vos dic, el predicat inclou el verb. 3 nivells a completar. 1. Busque el verb i el subratlle. 2. Pregunte qui al verb i em dona el subjecte. I 3. Assenyale el predicat. Anem amb el primer. Busque el verb i el subratlle. Cíntia canta molt bé. El verb és canta. 2. Pregunte qui al verb i em donarà el subjecte. Cíntia canta molt bé. Qui canta? Cíntia. Cíntia és el subjecte de l'oració. És qui fa l'acció. 3. Assenyala el predicat. La resta. Canta molt bé. Ja tenim el subjecte i el predicat de la nostra oració. Nivell completat! Espera, encara no ho he acabat. Però què ens queda encara, Mario? Jo us explique. Queden els nuclis del subjecte i del predicat. El nucli del predicat és el verb. Ens centrem en el predicat. Juguen a futbol. L'acció és jugar. El verb és juguen. Ficaré NP, nucli del predicat. Per una altra banda, el nucli del subjecte és el substantiu. Si em centre en el subjecte, els amics intel·ligents, amics és el substantiu. Per tant, ese serà el nucli del subjecte, NS. I ara sí, anem a practicar. La bailarina dibuja un descomunal bostezo. Assenyala quin és el subjecte i quin és el predicat d'aquesta oració. La ballarina subjecte i dibuja un descomunal bostezo, el predicat. Vinga, ara continua tu a soles. Tu pots. Ben fet, anem a per el segon exercici. Ho estàs fent de meravella. Anem a per el tercer. Marca el nucli d'aquests subjectes.
I ara sí que sí, l'últim exercici. Marca el nucli, però ara dels predicats. Quina meravella! Ens veiem molt prompte!